celebrem veure la sala plena de gent. Josep Carles, que és un pessimista essencial, existencial, portava 2 setmanes dient no va vindre ningú llig, a ningú li agraden els llibres, ningú compra llibres, tal. Tenen una llibreria que funciona molt bé i així estem presentant una novel·la i una editorial nova també. Fa molts anys hi havia este no fa molts anys, fa molts segles, però vaig conèixer-lo fa ja uns quants anys. Ibn Khaldun, considerat el pare de la sociologia moderna, un historiador àrab del segle XII, que tenia una màxima que em va deixar un poc colpit en el seu dia i que em va fer acostar-me a la seva obra i recercar-la un poc. Tenia una figura un poc literària que deia que el poble bereber, la seva identitat estava marcada evidentment per les necessitats de l'hàbitat en el que es manejava, i diuen que en el desert es feien d'estómac magre, patien totes les dificultats, es feien uns grans guerrers que acabaven conquerint les ciutats i que en el pas de les dècades anaven aburgesant-se, descobrint els plaers que tenien les ciutats i a poc anaven corrompent-se en tot això i arribaven un temps després unes altres tribus del desert, conquistaven les ciutats i que era una història cíclica, no? Que permanentment la història dels deserts d'Aràbia era aquesta, no? I del Magreb. I d'alguna forma jo penso que això era un poc com una versió clàssica de lo que és estar en la zona de confort avui en dia, no? I com que, a pesar de que tinc ja 55 anys, no m'agrada estancar-me, sempre intento posar en marxa coses i idees noves, doncs vaig pensar que era un bon moment per a posar en marxa On the Road Llibres, que és un segell nou. Perquè jo, que soc una persona que està implicada en el món editorial concebuda des de fa temps i vinculada també a l'editorial de la Serna, m'embarque en una altra història? Doncs fonamentalment perquè a voltes hi ha projectes editorials que són interessants i que poden ser viables, però que són molt difícils d'encaixar en estructures editorials més complexes, no? Que necessiten tindre uns criteris de viabilitat comercial més exigents. I des d'aquesta idea base un poc, que és la de Road Llibres, que és la d'intentar apadrinar projectes editorials que potser no són susceptibles d'entrar en vies més comercials, però que sí que valen la pena. Em caigué un poc del cel un primer llibre d'editorial, que va ser un llibre que aparentment no tenia molta viabilitat comercial, com era La història de l'Hèrcules durant la Guerra Civil, però que ha funcionat molt bé, que és un estudi extraordinari. I jo tenia també un poc la pulsió de que així se publicara literatura, per descomptat, i literatura en valencià. I el primer que vaig pensar és en parlar amb Josep Carles per a veure si per fi trem Alma en valencià. I així estem, presentant-la, després de moltes cuites, de moltes discussions, perquè Josep Carles és un maniàtic absolut, és una persona com si les coneixeu, sabeu que conrea tots els gèneres literaris, que ha tocat tots els palos i que és molt perfeccionista. I per exemple, mentre estàvem revisant la galerada número 27 de la novel·la, continuava dient-me, en la pàgina no sé què hi ha una rima interna entre la línia tal que no puc suportar-la. L'he llegit 3 voltes i quasi m'entra un cim de copes. I això ha sigut un poc el procés d'Alma, no? Vull dir, Alma, però més a banda, Alma és una novel·la que jo conec des de fa 30 anys, des que va néixer, quasi al mateix temps que conec a Josep Carles, que em va encantar des del principi,
que em va aparèixer una novel·la en una fossa tremenda i que sempre vaig tenir un poc el pàlpit de poder publicar, no? I ara pues, complim un poc aquest somni i la tenen tots vostès a la seva disposició. Per acabar ja un poc en el que estava comentant vos de Road Llibres, a pesar de lo que he dit, que ningú pense que he muntat On the Road per pura filantropia, no? Perquè evidentment, com tots sabeu que em coneixeu, doncs no soc ric i ningú està en disposició de malbaratar els diners, no? Per tant, a banda d'apostar per projectes editorials que tenen una certa complexitat, crec que poden fer-se viables, no? Econòmicament. Si no ho cregués així, no m'embarcaria en ells. D'això també he discutit prou amb Josep Carles, no? Perquè ell estava molt sorprès de que jo volguera treure Alma, que volguera treure la novel·la, a més, en aquest format, en tapa dura, en tal, no sé què. No s'ho acabava de creure i al final li dic, bueno, tu no et preocupes per tot això, com si no mos coneguérem, jo te fas d'editor, tu fas d'autor i ja mos apanyarem. I així estic com us comentem. Bueno, per a no demorar-nos més, anem a entrar ja a parlar un poc de la novel·la que avui presentem. Com us he comentat, Alma és una novel·la que jo conec des dels anys 90 i ara ens contarà un poc Josep Carles el seu procés, que està en part explicat en la solapa del llibre de forma molt breu i m'agradaria que ens ho explicares més fondària. Jo crec que els anys 90 eren uns anys en els quals hi havia un cert pessimisme social, polític, ambiental, i per exemple jo sempre li recorde, no sé si la varen veure junts o si no la varen veure junts, parlarem molt d'aquesta pel·lícula, una pel·lícula que seria Crash de Cronenberg, que és un clàssic. Jo sempre li vaig dir que Alma me recordava molt l'ambientació i el trasfons de Crash, no? Perquè el que Josep Carles mos intenta definir, relatar, descriure en Alma és un món un tant desesperançat, no? Un món en què les relacions humanes s'han començat a desplegar a través d'una fredor que és aliena al que és la història de la humanitat, que és una cosa novedosa i probablement no desitjable, no? Ara ens contaràs això del procés d'Alma. Abans d'això res, a banda de l'amistat i les inquietuds compartides durant temps, Josep Carles és lingüista, filòleg, és expert en comunicació i, com us comentava, ha conreat tots els gèneres com a autor. No li interessa en absolut l'èxit literari, ho ha dit moltes voltes, i fa el que considera en cada moment que ha de fer, no té cap interès per tindre èxit literari, encara que a tots ens agrada tindre lectors, però és una cosa que per a ell sempre ha sigut absolutament secundària. I al final, en l'anècdota que us contava de les rimes internes de la novel·la, subllau també una cosa que jo crec que és pròpia del seu estil i que està un poc apegada a la seva faceta com a escriptor, que és aquesta capacitat per a fer una prosa molt poètica, no? Una prosa carregada de sensibilitat i de lirisme que enriqueix, evidentment, una novel·la com Alma i unes altres novel·les que ha publicat. Així que, si vols, comencem ja i ens expliques un poc, d'entrada, el procés d'Alma, no? Perquè una novel·la s'escriu al llarg, que està escrivint-se al llarg de 30 anys, i per què en un moment donat me dius Alma ja està acabada, Alma és definitiva, aquesta és la versió top que jo volia de la novel·la. Molt bé, doncs en primer lloc, moltes gràcies a tots per omplir esta preciosa llibreria en esta vesprada i per tindre tantes persones de reals així en la llibreria. Jo no sé per quina raó estic més cohibit avui que en unes altres presentacions. Jo li comentava a Felip abans que mira que tu no m'has sentit mai, però el meu rècord està en haver parlat una hora 10 minuts seguits i de mitjana 40 minuts sempre he tingut.
Així que no serà avui, No serà avui. Jo no sé què diré, però potser el fet de parlar de narrativa, el fet de parlar també d'una cosa tan íntima com és esta novel·la, que possiblement és l'obra que tinc que més m'agrada, de totes, n'hi ha alguna altra, com la tumba de Leónidas, o Aquí la noche tiene el nombre de Valeria, que està escrita en memòria, està escrita per a mon pare i en el procés a la memòria de mon pare, però esta novel·la per a mi és la meua peça més, de la qual estic més satisfet, i per això pot ser perquè és, no sé per quina raó estic més cohibit en esta obra, potser és perquè tinc el senyor Felip Bens al costat i això que hem passat anys i vesprades i nits i matins, nits en el bon sentit, però el procés d'Alma, jo vaig començar a escriure Alma en el Friül una vesprada de setembre. Un fragment, és un fragment que està pel mig. En aquest moment potser era un fragment només i després es va anar convertint en lo que va ser la novel·la. Però la vaig començar en aquell moment. I era un fragment escrit en valencià. Després, això seria en l'any 94. Després sí que recordo que vaig anar escrivint més fragments, però no en la idea d'una novel·la. La idea d'una novel·la, jo no sé per quina raó vingué després, d'una novel·la curta, d'una novel·la lírica, d'una novel·la no narrativa o no molt narrativa, on només n'hi ha dos personatges i que conta, o això ja m'estic avançant, el procés de creació. El procés de creació va ser, durant 2 anys, fragments, pot ser els més poètics que hi ha dins del llibre, que són després pensaments d'Àtom, que és el protagonista, i després cabussar-me en un procés d'escriure 3 hores al dia quan tornava de treballar de la llibreria París-València, em clavava en l'habitació i allí escrivia. És molt curta, però és el que té, és que quan escric 10 línies em posa a repassar-les. I és un mal de cap perquè és l'horror, a la prosa, a l'escriptura i a tot el que té a veure en ella. Però això és el procés, fragments, els més lírics al llarg d'un parell d'anys, del 94 al 96, i en el 96 ja escrivint la novel·la totes les nits. Tampoc no és tan llarg, o sigui, en un any es pot escriure en calma. D'això que estàs dient es desprèn que naix, diguem, d'una espècie de descripció d'una situació, d'un moment, d'un instant en el Friül, però en algun moment tu maures en el teu cap, diràs, això és el que vull contar, això és el que vull transmetre. Allí, en aquell moment? Sí, o no, és després quan ja... És després, sí, quan agarres aquests fragments i els claves dins. I què volies contar-vos, des de la perspectiva, des del Susicardes dels anys 90? En la novel·la o en aquells fragments? En la novel·la. En la novel·la, què volia contar des de la perspectiva aquella? Pot ser un desamor, la brutalitat d'una societat. Mira, ara ho estava, mira que estaves parlant, jo dic, és que el que tenim és un home enfront d'una pantalla. Per això siga premonitòria, no? Perquè jo crec que no revelaré res, però no faig spoiler, no. Però és un home en una pantalla. És un home en una pantalla, de cara a una pantalla i en una història d'amor, com diu la contra del llibre, obsessiva i brutalment egoista, pot ser. Què volia contar? Això, una passió autodestructiva, sí. Destructiva entre els dos i autodestructiva perquè saben on els aboca la vida que viuen. Per què en un escenari apocalíptic, o postapocalíptic? I per què en València? Perquè en un escenari postapocalíptic. Com se sent? Com? Estaves traslladant del moment vital en el que tu estaves? No, per a res. No, jo ara els anys 90 es recorden molt de gust. Foren molt diferents des del començament, dic vitalment, no dic per a mi, no dic en general. Però hi ha una melangia, hi ha
hi ha un esperit que es troba en la música, que es troba en determinats actes. Jo crec que estàvem assistint a la fi d'un món, i de fet al cap de 20 anys no té res a veure la València aquella, que era tranquil·la, que no... Això ja és una cosa pròpia, però no hi havia bars, no hi havia turistes, era una felicitat absoluta. I no, era tot el contrari, clar. En aquella novel·la no hi ha bars tampoc, ni turistes, però sí que hi ha... És un món esgarrat, però al mateix temps és un món estrany, perquè sí que hi ha un banc, sí que hi ha botigues on entra la gent, sí que la gent és vist d'una determinada manera. I el que més m'agrada d'aquest món que tracta de vehicular al llarg de tot el relat són els intersticis que deixen. Com van, com es desplacen, com caminen. Jo crec que si és asfixiant la novel·la és més perquè no tens resposta a aquestes preguntes. Van en cotxe, ell queda en ella, no va. Diu que no sap si el mataran en el trajecte, però que si no el maten no vol anar. Ella va quan vol, els dos practiquen sexe d'una manera descomunal. Això està dit, no apareix, no hi ha descripcions de relacions. Sí que n'hi ha. Sí que n'hi ha una. N'hi ha una, però no és explícita, dic, és més el que s'està contant. M'interessa el que hi ha al voltant d'aquest moment, perquè és una història d'amor, és una història de passió, molt malaltissa. No sé si estic dient alguna cosa de Trellat. No. No? No, i de tot això que ens estàs contant, el que sí que traspua permanentment la narració és desesperança, no? D'una forma, no sé si has dit la paraula asfixiant. Sí, asfixiant, sí. Una desesperança que per moments arriba a ser asfixiant, no? Ja, és que no sabem tampoc. Jo no ho sé. Jo no ho sé quina vida porta este personatge, Atom. Són Alma i Atom, són els dos personatges de la novel·la. Jo no sé quina vida porta, no sé què fa, de què viu, no tinc ni idea. Jo només sé que està desfet perquè té una relació amb ella i està obsedit en ella. Però ella pareix que no estiga tan obsedit en ell. I la fredor de les relacions humanes? La fredor que hi ha entre ells? Sí, hi ha una fredor molt gran entre ells. És com si no saberen transmetre la passió que senten, que al capdavall senten. Està retratant ahí No hi ha més personatges en la novel·la, només apareixen ells. Sí que n'hi apareix un que el maten en el carrer, uns xiquets que estan per ahí. No contes. No contes res. I persones que estan esperant en una cua a comprar en una de les íntimes botigues que hi havia en el barri. Apareix un barri, això, destrossat. Estava recordant mentre t'estava sentint la literatura de ciència-ficció dels anys 70 probablement fa el mateix ús de les elisions que tu estaves comentant ara, no? Es centra potser en determinades coses i deixa moltes coses elidides a la interpretació dels... Per influències parles? No, en el propi fil narratiu deixa moltes coses elidides, no? I no sé si hi ha una influència en la ciència-ficció dels anys 70. Has llegit molta ciència-ficció? No. I tampoc tenies, per el que has comentat, tampoc tenies un interès especial. Jo no sé si és ciència-ficció. Ja, sí. És el que hem comentat moltes vegades. És que només és una situació... Bueno, a mi sí que està fent una projecció, no? D'una forma de sentir distinta a la forma de sentir estàndard. En esta novel·la? Sí. M'estàs preguntant coses molt estranyes. Una projecció jo cap a la societat o...? No. La novel·la està transmetent a dos personatges que tenen una fredor vital absoluta en una relació de parella, una relació humana, una relació sentimental jo diria de parella que no pareix d'este temps, que pareix una relació romàntica.
no romàntica. Tu li has dit ciberromanticisme. No, això li ho va dir Rosa María Rodríguez Mago. Bueno, li preguntem a ella o... Si vols, no? Bueno, esto es una encerrona. A ver, a mí me parece... Lo que pasa es que cuando yo decía ciberromántica, la noción de romántico no tomaba el sentido que tiene ahora o la vuelta de la novela romántica, que parece que es algo que se hace para posadolescentes y que es como muy meloso. Yo hablaba de romanticismo en el sentido del romanticismo clásico que está rasgado, que es no saber, o sea, es la muerte, el amor, la pasión, todo muy dramático, pero ciber, porque en la novela de José Carlos la ambientación es posapocalíptica, la evocación es de un mundo que no se sabe si está a punto de acabar y que es sustituido por la imagen. Una imagen, la imagen del ordenador, la imagen de otro mundo donde parece que permanece. Es un poco la idea también de Matrix, que después se ha ido desarrollando hasta el punto que actualmente parece que es la realidad pura. En ese sentido yo decía que era la primera novela de ciberromanticismo, y si además tú dices que es ambientada en Valencia, pues perfecto. En ese sentido hablaba yo. Crec que estic molt d'acord amb tu, quasi més. Crec que és una bona aportació. L'estètica de la novel·la. Quina estètica tenies en el cap? Perquè hi ha una estètica molt peculiar en la novel·la. Quina estètica? Quina estètica tenies en el cap? Perquè, no sé, hi ha una reivindicació d'aquesta estètica? Hi ha un parell d'influències molt grans que són musicals, que és la música de... Puc dir-vos la pel·lícula i puc dir-vos també el director, però volien recordar-me de la música. Crec que és Michael Danna, que és un compositor de música de pel·lícules, i sobretot esta novel·la està escrita escoltant una i altra vegada la banda sonora d'Exòtica de Tomé Goyano, que va aparèixer l'any 94, això. I també la música d'una pel·lícula de Michael Nin, que aquí avui ja el buscarà, és Sex, que també és una música repetitiva, melòdica però estranya. I això... Sobretot és musical la influència que jo trobo en la novel·la, perquè tal com dia el meu cosí, una cosa és que t'agrada la ciència-ficció i una altra és ser dickià. I l'altra cosa és? Dickià, Philip K. Dick. Jo soc més dickià que lector de ciència-ficció, si entenem la ciència-ficció d'una manera més popular de lo que tot el palmito de varietats que hi ha dins de la ciència-ficció. Per això jo dic, té elements de ciència-ficció, però jo no la considero ciència-ficció com a tal. Com la cataloguen? Com us pregunten? Quan li pregunten al llibreter o quan li pregunten... Com podria catalogar la novel·la? Com la catalogaries tu? Ciència-ficció poden quedar-se decebuts els lectors i pensen que trobaran una novel·la de ciència-ficció. Com La tumba de Leònidas, una novel·la no és una novel·la històrica, és un llibre de viatges, un diari, Alma és... Clar, una novel·la romàntica no és. No sé com catalogar-la, no tinc ni idea. Tu eres l'editora, por eso. Hi ha una idealització dels personatges? Sí, jo crec que sí. Són molt idealitzats els dos. No fan res, no sabem què fan, però sí són mítics. Per a mi són ell i ella. Han conviscut amb tu durant aquestes 3 dècades? S'has tingut ahí, has estat elaborant... Sempre. I no sé què... No sé, és que volia ampliar-la i tot, o fer alguna subsèrie d'esta novel·la, perquè és com si s'hagueren quedat ahí. Arribaràs a parlar de fer una continuïtat, no? I una trilogia. Sí, ja continua... Ja t'atracaré. Continua maurant. Continua. Pues... En una visió més gran de la ciutat, això sí. Sí, pues bueno, això podríem... Està ambientada en València, està ambientada al nord de València,
no està especificat. Encara que és València, però podria ser qualsevol ciutat, no hi ha... Quins elements definitoris hi haurien? Home, que són els meus paisatges, són el que ell veu des de la seva casa, sa casa, i el que ella veu des del seu apartament. Jo, per exemple, la segona localitat que hi havia no l'haguera conegut. No sé si vols dir-la o deixes un poc al... Quina és? No, el meu poble no. No, parlant de València, no sé si vols que la diguem. Sí, la Pobla de Farnals. La Pobla de Farnals. La plaça de la Pobla de Farnals, sí. Sí, un anar i vindre entre la ciutat de València. Exacte. I la Pobla de Farnals. I els teus paisatges són... Els que veig. Paisatges també... Pues, això de Salma, no sé si alguns dels que esteu així ja l'heu llegida. No m'ha deixat parlar de lo que a mi no sé, jo puc predicar, però... Però m'has fet una sèrie de preguntes que dic, quin avorriment. Sí, és de veres. Jo crec que podria ser interessant que, si algú ha llegit la novel·la, jo crec que sí, te preguntarà més coses, no? O no vols que te pregunten? Tu volies que te preguntara? Vale, fem-me com una entrevista i tal. Sí, clar, però jo volia parlar del context, del context? No sé de què. De quin context? No ho sé. El dels anys 90 en què naix la novel·la? Sí, són molt bonics, sí. No s'acaba d'explicar-nos el tema de l'elaboració de la novel·la, com ha crescut dels anys 90? No, era una escriptura torrencial, era clavar-se dins de la Sí, però està reelaborant-la. Clar, sempre, clar. I per què has acabat ara? Per què has decidit ara que ja no la reelabores més? Perquè sóc amic de vostè. Una bona resposta. No, jo crec que ja està, és la venda de Hemingway, no? Una novel·la és un llibre acabat, és com un lleó mort. Això és... Totes les obres estan vives, se poden estar reescrivint permanentment, no? Però no interessa ni als editors ni als... Jo no sé si tornaré a llegir-la, L'has tornat a llegir? No, perquè em trobaré alguna rima que m'ha deixat o una parauleta ahí que no m'ha d'estar i és l'infern. Algun dels lectors primers de la novel·la vol dir alguna cosa per ahir? Curioses, Carme? Josep Carles, no he llegit la novel·la, he llegit només el primer capítol. Mira. No és que no m'ha donat temps. Però que l'has llegit ara? Que l'has llegit ara? Com? L'has llegit ara? No, quan ja venia de casa. Ja venia llegida. El primer que vull dir és, bé, gràcies per aquesta novel·la. I la meva pregunta és, fa molt de temps, estàs explicant, ja fa 3 dècades que s'ha començat, però per què comences a escriure en valencià? Quina és la tria? Què és que te fa triar una llengua? No ho sé. Perquè tu tries, has escrit també en altres llengües. Clar. I aleshores, esta per què ha d'estar escrita en valencià? Durant 2 anys, 3 anys només escrivia en aragonès. Per això? Només. No sé per quina raó. Perquè després barreja les llengües en els llibres, que no sé per quina raó. No ho sé. No, és d'agrair. És d'agrair. És d'agrair que en valencià tinguem una novel·la com la que has escrit, d'un tema molt interessant. Jo també crec que pel que has dit i per el començament de la novel·la, crec que no és una novel·la de ciència-ficció. Jo crec que és una novel·la que va més enllà de la ciència-ficció, que ja és una novel·la més filosòfica. Crec que és una novel·la sobre el col·lapse social, sobre el col·lapse personal, és a dir, la desfeta de molts espais. I crec que per això mateix ja és interessant i que escrigues en valencià, moltes gràcies. Moltes gràcies. Perquè és una riquesa que aporta més a una llengua amb totes les seves qüestions, perquè he pogut llegir en el primer capítol, si tens un llenguatge molt poètic, molt líric, i això s'aprecia i fa que una novel·la tan curta sigui una novel·la que pugui ser molt gran. Perquè de vegades escriure i escriure moltes planes, moltes paraules, la veritat és que tampoc aporta res, però aquest treball que has fet durant aquestes 3 dècades, aquesta revisió,
òbviament significa que cada paraula, que cada adjectiu, que cada escena està molt ben pensada, s'ha anat a refet. He tractat que sí. Sí, i això és de molt agrair. És a dir, que d'alguna manera eres un artesà de la literatura. I torno a repetir, un artesà que escriu en valencià és apostar a cavall perdedor i això és de molt d'agrair. No és apostar a cavall guanyador si ho ve de l'aragonès. Hi ha situacions pitjors. Encara sí, és... Però sí, moltes gràcies. No, a tu, que acabes en el mateix ànim. Sí. Que l'acabes en el mateix. Segur que sí. Una cosa sí que podríem... Novela del col·lapse, Això també m'ho apunta. Bueno, és que hi ha una cosa que s'hi diu col·lapsologia. I tot això pues, serà Sí. una nova esfera d'aproximació filosòfica de la literatura. Podríem parlar del model lingüístic, que això sí que... Per què? Per què? Vols parlar d'això? Sí, vull parlar d'això. El model lingüístic està volgudament valencianitzat. Una persona que ha vingut d'una llengua on ha d'aprendre des del seu aragonès residual, perquè Rosa Maria ha dit José Carlos perquè nosaltres som de València, som xurros pata negra. I valencians pata negra també, som ja de les terres d'Abu Zaid, l'últim rei de l'època islàmica valenciana. Som d'aquelles terres, de l'Alt Millars i de l'Alt València. O sigui que som xurros. Però escriure en valencià i escriure en altres llengües és un poc el somni de Fernando Pessoa, però a lo bèstia. No només buscar heterònims, sinó a més que escriguen en altres llengües. I això m'ho ha permès el fet de l'aragonès, perquè parlem, o s'ha parlat, o la meva iaia parlava o se'n recordava que parlaven un castellano-aragonès, molt aragonès encara. Tot això s'ha perdut en un segle, en l'últim segle s'ha perdut tot el pou que tenien, tot el pou o tota l'aigua que tenien d'on pouar s'ha perdut en aquella zona, i per això quan recuperes l'aragonès o tornes a l'aragonès des d'eixa llengua castellano-aragonesa teua, estàs escrivint en una llengua fictícia, si vols dir, perquè és un neoaragonès que diríem en maldat, o és un aragonès comú, o és una coïna neoaragonesa, que persones de Terol o de l'Alt València, n'hi havia una altra companya de Sogorb que escrivia també en aragonès, des de Saragossa, des de la ciutat d'Osca, és a dir, des de terres que no tenen, com és tot l'aragonès de la ciutat d'Osca cap amunt, que no tenen l'aragonès com a llengua vehicular, hem d'anar aprenent. Però com aprens? D'una banda, les gramàtiques, i d'una altra, valorant fins a un grau extrem tots els dialectes que queden d'eixa llengua. I valorant no només el dialecte, sinó valorant quan una persona d'allà, perquè clar, és que l'aragonès es parla en quines valls? No, en valls jo crec que es parlen algunes persones, no es pot dir ja ni que es parlen en uns valls. No sé el grau de recuperació que tindrà ara, estic desconnectat ja des de fa molt temps. No m'he anat. Per això, dic, valores tota la pluralitat que hi ha. O sigui, d'un aragonès que tu penses que és d'una determinada manera o que la coïna és d'una determinada manera, però que si te'n vas a la Ribagorça, si te'n vas al benasquès, que és ja l'extrem del Ribagorçà, i alguns el consideren una llengua pont, una microllengua entre el català i l'aragonès, o si te'n vas a la zona d'Echo i Ansó, trobes coses molt distintes i les valores totes i penses que s'ha d'escriure en tot. Quan te'n vas a l'asturià, perquè per motius familiars, d'amistat, sentimentals, he tingut molt de contacte, he tingut més contacte en el món cultural asturià que en el valencià durant un parell de vegades. Allí saben qui soc i així no saben qui soc. O sigui que... I també te trobes que l'asturià central, l'asturià normatiu,
és el central, és el que tot el món sap de la terminació en és més coneguda, no? Les vaques, els praos, però que en tot l'occident d'Astúries hi ha un asturià occidental en unes característiques molt pròpies, en uns sons que no tenen i que no tenim tampoc en castellà, que s'estén cap a Lleó i que ell encara és més bonico des d'una idea preconcebuda de lo que pot ser lo bonico en una llengua, perquè totes les llengües són boniques en el mateix grau. Hi ha escriptors, hi ha una tradició, hi ha intents de recuperar eixe asturià occidental en les seues pròpies formes, que tu te trobes acarats dos textos i penses que són llengües distintes. Haver d'escriure així en una norma que nos ajunta de lo que verdaderament parlem i escrivim així, em pareixia una traïció cap a lo que jo he després. Perquè jo he després valencià, dic que som xurros, i ho tornaré a dir, som de València, i allí hem parlat el que hem parlat sempre. Però és en els meus amics, quan tenia 6 o 7 anys, de Meliana, o de la Pobla de Farnals, o de Massamagrell, i després en persones com Felip, on jo he mamat esta llengua. I clar, dir, no pots escriure esta, has d'escriure aquesta, no pots escriure partits, has d'escriure parteix. Per quina raó? Però per què? Per quina raó s'ha de fer així? Per què? Perquè jo vinc d'un altre món on la pluralitat és el ric. Inclús en autors que han conreat, sobretot en asturià, el bilingüisme literari sense cap problema. Han escrit alguna cosa en castellà, han escrit en asturià. Així, no, ha d'estar... És com si el gallec o l'asturià, el gallec o el valencià estigueren encara tacats per una mentalitat, no sé si dir franquista, o afrancesada, però com que la llengua és la de París i tota la resta de varietats són patuà. No, la llengua és el castellà, o la llengua és la que diuen no sé on, i l'altre s'ha de perdre per a tendir cap a aquesta llengua oficial, aquesta llengua comuna, aquesta llengua estàndard. No. Això pareix d'una mentalitat, dic franquista en tota la virulència, però a veure si pensen, però generacions més joves que sí que han conreat l'asturià, que sí que han conreat l'aragonès, són molt més obertes a aquesta pluralitat, a saber que una llengua no és una norma, no és un estàndard només, són moltes varietats. I dins d'aquestes varietats, a mi m'enxisa escriure en la meua i escriure com m'hauria agradat. I això que no m'ha deixat valencianitzar-la tant com jo hauria volgut. Bueno, en algunes coses ha sigut al revés, eh? Tenia un millor que dir, escolta, això... Alguna paraula? Disculpa, per si he sigut massa llarg. No, que va. És que jo crec que els escriptors tenen la facultat i tenen la potestat i la responsabilitat d'inventar el llenguatge, refer el llenguatge en cada llibre. I aleshores, d'aquesta potestat, que és una potestat literària, perquè són els grans artesans, els grans inventors d'una recuperació, però al mateix temps d'un avanç, òbviament pots utilitzar la llengua de la manera i de la forma que tu vulguis. I per tant, sí, m'has contestat. I, bueno, és que també fer la pregunta, però estem parlant del mateix tema. Sí, jo crec que sí, crec que podem... És que jo volia parlar del model lingüístic, i per això m'he anat a l'Aragó, per a tindre una perspectiva de lo que estava parlant. Perquè si no es parla de llengües, pareix que siguen tots, tot és l'italià, l'anglès... No. Les llengües minoritàries o minoritzades... Com sé que és un tema que t'apassiona... Exactament, ja me vaig de la novel·la i jo ja... Estava ben dins de la homilia aquella que us has contat. Gràcies per la teva aportació i que acabés en el mateix entusiasme que jo crec que s'és començat la novel·la. Segur que sí. Voleu comentar alguna cosa més per ahí? Una pregunta. Podria fer, conforme anava sentint-vos, més que una novel·la de ciència-ficció, pregunte, pot ser una novel·la distòpica o una temàtica distòpica, tipus En la carretera o alguna cosa així, que està fora del temps, no exactament apocalíptica, però
que se'n va de lo que és convencional. La carretera és post-apocalíptica total. Sí, ja ho sé, però això no crec que sigui així, però va en aquesta línia o no? No exactament, perquè no, n'hi ha... És que jo no sé com és la ciutat, no sé com fan, no ho sé, no ho sé. Sí que ja és estranya, perquè ell parla que ja estan els veïns sopant, que ix a passejar per la balconada, que hi ha pisos on no hi ha ningú, que no s'atreveixen a caminar pels carrers. Això pot ser en més d'una ciutat del món, de nit no hi ha ningú a passejar. Però distòpica jo crec que... Distòpica sí, clar. No m'agradaria que fos això, clar. Que es produïra això. Enric també tenia... Sí, és una qüestió més personal. Jo no he llegit la novel·la perquè la casa darrere, però com encaixa l'autor una novel·la que enceta un jove que se suposa vitalista de 24 anys i la conclou un home serè de 54? I què queda del jove en la novel·la i en la persona, aquell jove de Llofriu que enceta la novel·la en 24 anys? Tot. Issei Miyake, un dissenyador de moda japonès, deia que jo quan treballo sempre tinc 18 anys. Pues lo mateix. No he trobat una distància. Jo crec que és atemporal. Que no, en alguns dels meus llibres sí que trobo després de rellegir-ho i dic, lleva això que no vull ni veure-ho, però és que no, és com si, no sé, fora distòpica estiguera en una altra dimensió. Gràcies. Li tinc enveja al personatge per aquesta passió. Sí. No, ja, de no reviure-la constantment. Jo veig l'ambientació més pareguda, almenys en la meva ment, a Blade Runner. Una ciutat oscura, ploguent, en coses una miqueta més tecnològiques, però n'hi ha altres, com quan passen la pel·lícula que baixen a cridar a la cabina, quan teòricament és el futur. És com aquesta mescla... Sí, Blade Runner pot estar, sí. Sí, amb molta tristor, molt fosca i... Sí. Hi ha una història d'amor també, que no acaba bé. Blade Runner tampoc. Sí, Blade Runner, sí. A mi dels balcons, per exemple, em recorda a Ballard, les ciutats submergides, en les parts altes de les finques, que viuen en alguns, han vist moure's algun balcó i viuen ahí. Sempre m'ho ha recordat la primera volta que m'ho vaig llegir. I Philippe Cadic? Sí, és passió, però no és... No es nada de Philippe Cadic ahí, de los mundos que se superponen y son reales y no se sabe si son reales, ficticios o son virtuales. No. No, és tot real. La novel·la és tot real. Ell no s'imagina res, el que li passa és el que li passa. No he tractat que fora així, no he tractat que fora d'una manera... Però el lector sí que pot arribar a interpretar que hi ha aquest paral·lelisme que està dient ella. Perquè en algun moment no queda molt clar Si Alma no existeix. Si tot està passant des de la pantalla, si no està passant des de la pantalla. És que has llegit moltes versions distintes. No, però jo sí, sí, Alma, el que corre. No sé si estem allargant massa o si voleu fer alguna altra pregunta, curiositat o ja està. Si no hi ha més qüestions... Allí no... Teniu els llibres a la venda allà al fondo. José Carles vos els signarà per descomptat. Volem donar les gràcies a la llibreria L'Imperio. Sobretot. Este lloc tan bonic. Estem molt contents també després d'aquestes setmanes que hem passat dramàtiques, poder juntar-nos a parlar de llibres de nou i de literatura i res,
Moltes gràcies per haver vingut, José Carles. A tu. Si vols afegir, t'ha quedat alguna cosa per dir? Jo crec que sí. En qualsevol cas, l'agraïment a Felip, perquè això és un luxe, com a escriptor. Un llibre amb una coberta, tan bonico, tapadura, és una cosa, és miraculós. Això és miraculós. I a banda, on the road. Felip i jo hem estat on the road més d'una vegada. Terres de Lleida, fent presentacions de llibres. És un projecte editorial en comú. Era això. Érem socis d'una editorial, que sí que era una ONG en aquell moment. Pues lo dit, cavallers, moltíssimes gràcies a tots per la vostra assistència i